Ferrari i el Banc de Santander uneixen des d'avui els seus destins amb un acord fins a 2014 que es situa al voltant dels 40 milions d'euros anuals. Botín abandona McLaren, on va aterrar el 2007, juntament amb Alonso, per apostar al Cavallino guanyador. Els camins es poden retrobar d'aquí a poc perquè aquest sembla el capítol previ a l'aterratge del bicampió Maranello. De moment, a la que encara és la seva casa, es multipliquen els problemes pel cas Singapur 2008. Segons publica avui la web Autosport, una de les bíblies del motor, Flavio Briatore i el cap d'enginyers de Renault, Pat Simons, es reuniren amb Nelsinho Piquet en les hores prèvies a la cursa i el brasiler s'hauria aferit per tenir un accident que afavoriria Alonso. Nelsinho hauria acceptat el risc per poder renovar. El dia 21 veurem si la FIA es creu aquesta pel·lícula.